Com formem les nostres creences? Revises freqüentment les teves creences? Les qüestiones? Busques constantment informació sobre elles? Les nostres creences ens permeten representar-nos el món. Penses i actues segons com creus que són les coses. Quan obres l'aixeta esperes que surti aigua. Quan vas a dormir esperes que hi hagi un nou dia. Apartes la mà del foc per evitar cremar-te, etc. Però aquestes creences solen estar més o menys justificades en l'experiència personal directa. D'altres, però, no compten amb aquesta contrastació. És per això que algunes persones no creuen que l'ésser humà hagi arribat a la Lluna. D'altres no creuen que sigui bo vacunar els infants ni tampoc els adults, o no creuen que la Terra experimenti un canvi climàtic. En aquests casos necessites testimoni de les terceres persones o fonts d'informació fiables, com les de científics o periodistes professionals que expliquen el fenomen. Com pot ser que hi hagin creences tan contraris sobre els fets del món? En principi, un fet o succeeix o no succeeix. O l'ésser humà ha anat a la Lluna o no hi ha anat. Però, com es pot resoldre quina d'aquestes creences és la correcta? Per sostenir una creença cal tenir raons. No és suficient afirmar que creiem en el que creiem perquè volem simplement. Però tenen totes les raons el mateix valor? Una creença està justificada quan les raons que tenim per sostenir-la es poden contrastar. Per contrastar-les, cal que puguem establir una connexió entre allò que creiem i les raons que tenim per creure-ho. I com establim aquestes connexions? Doncs depèn. De què? De les creences. Les creences es comuniquen amb premisses. Una premissa és una frase que conté informació, i aquesta pot ser verdadera o falsa. Per exemple, ahir va ploure a Madagascar. Si va ploure és verdadera, si no va ploure és falsa. Així que si tenim una amiga a Madagascar que ens ha escrit un WhatsApp amb una foto de la pluja, tindrem raó suficient i podrem establir la connexió. Però imagina que vaig a comprar a loteria i em creuo un gat negre. Després resulta que em toca la loteria i dedueixo que és gràcies al gat negre. Creus que és una connexió bona? Tinc raons suficients per establir la connexió? Si parlem de premisses, en trobem de diferents tipus. Singulars, per exemple, ahir va ploure a Madagascar. Particulars, per exemple, alguns gats són negres. Universals, per exemple, fumar causa càncer de pulmó. Amb les dues primeres se'ns bastarà per contrastar-les amb l'experiència més o menys directa. Les últimes, però, són més problemàtiques i formen part dels coneixements com el científic, que veurem a continuació.